Ferran, molt bona nit. Bona nit, Tuti. Hem de començar parlant dels dracs, perquè els dracs van començar temporada aquest dimecres amb la intenció, amb l'objectiu de revalidar el títol. Exacte, va ser dimecres a la nit que els dracs van fer el seu primer entrenament. Ara enfrontaran la pretemporada. No hi era Marcos Carmona, que en parlàvem tot i la setmana passada, el mexicà, el primer reforç dels dracs. Encara no hi és perquè no es va poder incorporar a aquest primer entrenament. Però la notícia de la setmana és que hi ha un segon reforç, més aviat una renovació, que és la de Kevin Dooley, el nord-americà amb passaport irlandès, que això facilita una mica que no ocupi lloc d'estranger. Ha comunicat al club que renova, per tant afrontarà la tercera temporada ja als dracs. Una tercera temporada que ha tingut sort amb Dooley, igual que dèiem amb Marcos Carmona, que no va coincidir amb alguns títols de Lliga, només amb un. En aquest cas, Dooley ha estat un període de temps que justament s'ha guanyat 2 títols de Lliga. Uns dracs que, com bé deies, opten a revalidar el títol de Lliga, també de la Copa Catalana, que s'acaben d'apuntar aquesta setmana passada a la Copa d'Espanya. S'ha de veure si hi ha prou quòrum, si hi haurà prou equips per disputar aquesta Copa d'Espanya, però en tot cas, que quan parlàvem amb ells, amb els entrenadors, amb els jugadors, ens parlaven que, clar, és complicada aquesta temporada. Això de revalidar títol de Lliga i Copa Catalana no serà fàcil i, sobretot, si a més es vol fer un pas endavant a Europa. Serà un objectiu difícil, però, evidentment, els dracs que s'hi posen de cap, perquè, com no podia ser d'una altra manera, han de ser l'equip referent del futbol americà a nivell estatal. A la Lliga serà difícil, perquè l'any passat van fer recordar, van anar invictes i a la defensa i a l'atac van ser primers, o sigui, serà molt difícil tornar a repetir. Aquest seria l'objectiu a nivell nacional. A nivell internacional, millorar una mica més. Van guanyar un molt bon equip i van perdre contra un millor, a veure si podem passar ronda aquest any i arribar a la final. La idea és jugar o contractar els dos jugadors més o menys de la mateixa similitud, és a dir, dos jugadors polivalents, molt ràpids, segurament que puguin jugar, que siguin titulars a l'ofensiva i que ens ajudin o aportin a la defensiva. Sí que és cert que la nostra defensiva majoritàriament és nacional i això ens ajuda molt, però tot ajuda sempre bé i més amb aquests nivells. Tenen feina, doncs, els dracs aquesta temporada. Ferran. I Melanie Vergés, que va ser rebuda a l'Ajuntament de Badalona per oferir-li aquella recepció oficial que es fa en els esportistes i, en aquest cas, per haver arribat on va arribar als Paralímpics de Rio, no? Com ja va fer amb Mireia Belmonte i es va fer també amb Anna Cruz, les dues representants dels Jocs Olímpics, en aquest cas la representant dels Paralímpics, Melanie Vergés, que arribava, com veieu, a l'Ajuntament de Badalona aquest dijous a la tarda, dijous passat a la tarda, per rebre aquest homenatge de les autoritats i dels ciutadans de Badalona per, recordem, els seus èxits paralímpics, que van ser 2 diplomes, un quart lloc en els 400 metres individual i un altre quart lloc en els relleus dels 4%. La Melanie Vergés, que va dir que li va encantar ser rebuda per l'Ajuntament, que espera tornar-hi i en tindrà una nova oportunitat, lògicament, a l'estiu que ve, que hi ha Mundial d'Atletisme, i si hi ha sort i fa un bon resultat, evidentment, segur que l'Ajuntament de Badalona també li vol reconèixer. Espero poder estar aquí más veces, eso quiere decir que mi vida deportiva sigue adelante. En cuanto a las medallas, pues no se han podido conseguir. Las pruebas estaban las medallas estaban muy caras, las pruebas estaban muy difíciles, pero bueno, yo con el resultado estoy inmensamente feliz, estoy muy contenta y voy a seguir luchando por mi sueño, que es estar siempre en lo más alto, o por lo menos intentarlo. I tu també tens feina, Ferran, crec, perquè la setmana vinent engeguen moltes coses. Sí, han començat algunes lligues fora de Badalona, com futbol sala i tenis taula. Ho han fet aquesta setmana fora de Badalona, però la setmana que ve ja els tindrem. Els primers partits d'aquest poliesportiu aquí a la ciutat i, evidentment, us el portarem a l'esport, Tuti. Doncs gràcies, Ferran. Fins dilluns vinent. Fins dilluns. I a vosaltres, igualment. Ens veiem, si ho voleu, dilluns aquí a l'esport a les 8 del vespre. Bona setmana.